9:37. Molt bon dia, Santi Requesens. Benvingut altre cop a casa teva. Molt bon dia, què tal esteu? Bé, aquí contents de saber que avui ens parlaràs d'una temàtica que és molt i molt interessant, que si bé ja l'hem tocat d'alguna manera en d'altres ocasions, en aquest cas hi posarem un accent afegit, que dic jo, i és que parlarem de les criptomonedes i en concret ens fixarem amb el Bitcoin, una criptomoneda descentralitzada creada per un autor anònim japonès que en aquests moments gaudeix d'una valoració enorme. I la pregunta clau, Santi, és quins són els beneficis de comprar aquesta moneda virtual i quins són els perills? Darrerament hem sabut que, per exemple, l'empresa Tesla ha venut el 10% dels bitcoins que tenia per tal de tancar el trimestre amb beneficis importants. Tan sols el 10%, imagina't. La criptomoneda serà més important del que es pot preveure en aquest ja comença a ser madur segle XXI? Serà més important del que ens pensem? Avui la criptomoneda amb el Santi Requesens, el nostre reflexionador. Som tot orelles, company i amic. Doncs mira, començarem una anècdota. Jo feia no gaire que havia aterrat als Estats Units, estava estudiant economia a la universitat, i vaig enganxar el que és la febre de les .com. Que si aquí a Espanya el fenomen terra, no sé si te recordes l'especulació que hi va haver, va arruïnar molta gent, als Estats Units la febre.com va arribar, sobretot a Nova York, és la capital de les finances, va arribar a punts estratosfèrics. I jo recordo un cas concret, unes agendes d'una empresa que es deia Palm. Sí. No sé si te'n recordes, d'unes agendes electròniques. Sí, i tant. Doncs recordo que el Nasdaq, la valoració d'aquesta empresa, sense tenir beneficis, va arribar gairebé a la mateixa cotització que Boeing, General Motors i General Electric juntes. Imagina't. O sigui, una empresa de reciente creación i que valia més que 3 autèntics gegants nord-americans. Jo li vaig preguntar al meu professor li vaig preguntar al meu profe de macroeconomia, escolta, jo vinc d'Espanya, poder soc de poble, poder... Pot ser una cosa tan efemèrida, tan efímera, poder que aquí, a la capital de les finances, poder és que es fan les coses diferent, però a veure, però soc imbècil o és que aquí passa alguna cosa? I m'ho va dir molt clar, aquest home ja m'ho va dir, sentir tot això rebentarà. Si ara vols invertir per guanyar diners ràpids, vale, però tot això rebentarà perquè és totalment insostenible. Com una cosa tan efímera pot tindre un valor tan bèstia? Especulació i el que molts assessors financers deien que és com t'ho diria, les prospeccions de creixement que pot tenir aquella empresa. Però clar, la prospecció de creixement és algo molt, molt eteri. Mira, criptomonedes. He llegit molt al respecte, gent que diu que és un esquema de Ponzi, un esquema piramidal, gent que diu que tot just acaba de començar i que encara pujarà moltíssim més. Jo no ho sé, però el consell que dic a tots els amics que ens escolten és: escolta, si vols invertir en criptomonedes, són els teus diners, fes el que vulguis, però sobretot, sagrat, inverteix només els diners que et puguis permetre el luxe de perdre. Exacte. Això és sagrat. Això és el que em sobra i si per lo que sigui perdo, doncs bueno, em fotrà, evidentment que em fotrà, però no m'arruïno. Ni poso en perill la hipoteca o el benestar dels meus. Jo no sé, clar, és que és això que dèiem, no? El valor actual, per exemple, el valor del bitcoin actual. Sí. És a dir, una moneda que en el seu moment, no sé, no em facis dir si per 200 euros ho tenies, no? I que en aquests moments equival a 47.361,10 euros. Una moneda. Sí. Un bitcoin és el mateix que 47.300 i pico euros. Sí. És a dir, si portes una mica de calderilla, sí, de bitcoins, portessin uns quants a la butxaca, Déu-n'hi-do. Mira, Déu-n'hi-do la festa que si et fiques una miqueta a internet, a mi em va sorprendre molt veure l'altre dia, hi ha diferents monedes, no només el bitcoin, és l'Ethereum i no sé quantes més n'hi ha. I em va cridar molt l'atenció veure una nova que jo no la coneixia, que es deia Dogecoin, i que sortia una moneda
en lloc d'haver-hi la cara d'un rei o la cara d'algú, hi havia la cara d'un gosset. A l'envers, o sigui, a la part de la cara de la moneda, no la creu, la cara. Et fiques una miqueta per internet i veus una febre de, en teoria, empreses d'assessorament financer, en teoria serioses, totes matxacant i dient que ets idiota per no invertir en bitcoins. Cursos per aprendre a comprar i vendre criptomonedes. S'ha creat una febre al voltant de tot això que, ja et dic, jo no sóc un mago de les finances. Si ho fos, ara seria multimilionari, no ho sóc. Però tota pesta, tota olora a catacrac. A catacrac que ja ha passat. Fixa't. Amb això de l'Elon Musk. Sí. Sí. A veure, ja vam parlar una vegada aquí sobre el tema dels grans fons d'inversió, com BlackRock i... A veure, tot això de la inversió és una base, doncs, real, que són, doncs, empreses que funcionen bé i poden donar dividendos, i per això la gent inverteix en elles, però també hi ha una part molt psicològica. I la idea aquella de... Tu has vist la pel·lícula Wall Street? La famosa pel·li Wall Street? Sí. A veure, el tema del Gordon Gekko solitari, que està al seu despatx i fa les finances a base de xivatazos, a base de no sé què, i aceros anacot i tota la història aquella. A veure, les finances avui en dia no funcionen. Bé, potser sí que funcionen així, hi ha molts particulars, però hi ha tota una sèrie de fons d'inversió, entre ells BlackRock, molts n'han sentit a parlar, i tots aquests moltes vegades actuen de forma coordinada per fer moure una miqueta les cotitzacions a lo que amb ells els interessa millor. Jo, mira, poso un exemple, doncs fa poc les tecnològiques, els valors tecnològics estaven molt alts, d'un dia per un altre van caure a prop d'un 20%. I molta gent em preguntava, ostres, què ha passat? Jo, doncs, algo tan simple com que gent que tenia moltes d'aquestes accions han decidit fer beneficis i les han venut totes alhora. Però això no ha passat per casualitat. Amb el Bitcoin i altres monedes és una miqueta també el mateix. Tu et fixa't en una cosa, l'Elon Musk és una sola persona. Propietari d'una empresa que ni tan sols té beneficis, o no sé si en comença a tenir ara, però que la cotització de la seva empresa no té res a veure amb els beneficis que té. És pura especulació. Aquest senyor ha venut només, ell solet, un 10% de les seves monedes a Bitcoin. És el que dèiem, tan sols un 10%, en té... Exacte, i va fer caure la cotització de 60.000 a 40.000 en un dia. I ell ho va fer, evidentment, per tancar el trimestre. Sí, clar. Clar. Què vull dir amb això? Doncs que aquí hi ha una sèrie de cerebritos pensantes de que s'aprofiten una miqueta de les esperances i les pors de l'inversor petit per, moure una miqueta els fils. No moure els fils. Ells compren i venen el que els interessa i aprofitar una miqueta, doncs, ostres, com que sóc una persona pública, si ara faig públic que venc això, provocaré una caiguda que poder a mi m'interessa. Clar, però si els sents a parlar amb entrevistes, sí. Ells et diuen, escolti, no digui aquestes coses, jo no influeixo en el món ni tinc res a veure, jo vaig a la meva i... Evidentment, a veure, ningú diu públicament el que farà amb la seva estratègia financera, però a mi no m'estranyaria gens que a nivell privat ja s'ho maneguin una miqueta tot entre ells, posem-nos tots una miqueta d'acord, per fer pujar o baixar les accions d'aquesta empresa. Per un motiu molt simple, també. Tu posa't a la seva pell. Tens accions d'una empresa? O bitcoins. Posem bitcoins perquè és la criptomoneda. Escolta, vull guanyar molts diners. Ara, sense dir res, venc, junt amb 3 o 4 amb els que estic d'acord, venc bitcoins, tothom s'acollona, ventes comencen a anar una darrere de l'altra, el bitcoin baixa, i jo ja he fet els quartos perquè he venut els bitcoins el dia anterior, perquè aquesta baixada l'he provocat jo, i quan quan el bitcoin ha passat de 60.000 a 40.000, torno a comprar bitcoins. Torna a haver demanda, el bitcoin torna a pujar, i guanyo pasta tant fent baixar el bitcoin com fent-lo pujar. Que sembla simple? Sí. Doncs quan tens prou poder és que és així de simple. És així de simple. Aleshores, es parla del bitcoin, que pot arribar a 100.000 euros, potser sí, o a 70.000 o a 200.000, jo no en tinc ni idea, o no.
O no? A veure, recordem, ja et dic, totes les pujades i baixades que hi va haver. Per això torno a insistir. Sí. Se t'entén I perfectament. el Bitcoin es basa només en la llei d'oferta i demanda. No hi ha res més al darrere. Clar. Què vol dir això? Especulació pura i dura. I això comporta molts riscos, Tanmateix, evidentment, especulació, i si tu ho dius, nosaltres ens ho creiem, i a més, és una evidència. Però jo et feia una pregunta malintencionada o no, Sí. però una pregunta d'aquelles apunyents que dius tu. Intel·ligents. Jo et deia si realment la criptomoneda acabarà tenint més importància de la que ens podem pensar en el futur, en aquest madur, però més avançat al segle XXI. Si realment al final tindrà prou força com per esborrar la resta de monedes, perquè sembla ser que n'hi ha qui creuen molt, i el problema no és que tu i jo hi creiem, el problema és que els que hi creuen són molts mecanismes per influir en el món, deixa'm dir-ho d'aquesta manera, a banda de calés, clar. Mira, jo no sóc un gurú, crec que les criptomonedes han vingut per quedar-se, això està claríssim, però com una forma més de fer transaccions financeres mentre hi hagi gent que tingui confiança en això, perquè al final vam parlar una vegada de les divises, i es basa només en la confiança de que aquell paper... Ara, que arribin a substituir a les monedes nacionals, jo això tinc els meus dubtes, perquè, torna'm a repetir, confiança, aquest bitllet d'euro, Banc Central Europeu, allà hi ha una garantia. Amb les criptomonedes no. Clar, és que fixeu-vos que jo, pel que diu el Santi, que si això ho compares amb qualsevol valor de la borsa, almenys quan compres accions en una petrolera o en una empresa siderúrgica, almenys estàs comprant una cosa que és palpable, que existeix, que és material, i potser tu només ets el 0,000023 propietari d'aquella indústria, però carai, però és palpable. Però és que amb una criptomoneda, on tan sols a títol simbòlic s'ha fet una mena de moneda que sí, que existeix físicament, però que per l'amor de Déu, que no és res més que això, que no té res, que està... I un altre motiu que posaré, pel qual no crec que les criptomonedes s'imposin. Mira, l'Elon Musk es va vendre un 10% dels seus bitcoins i la cotització del bitcoin va baixar gairebé un 30% en un dia. Imagina't que tu 2 dies abans acceptes, vens un pis i acceptes que et paguin en bitcoins. Tens els bitcoins, ostres, que bé, i l'endemà el bitcoin baixa un 30%. Per tant, has venut el teu pis per un 30% menys i tot això... I si desapareix la moneda, has regalat. Exacte. A veure, les monedes tradicionals, l'avantatge que tenen que no té el bitcoin és que hi ha al darrere uns ministres d'economia que en teoria en saben, hi ha uns bancs centrals que en teoria en saben, i que el dia que diguin ja n'hi ha prou, que ofereixen una estabilitat. Fan accions com pujar tipus d'interès, baixar-los, perquè la moneda tingui un valor més o menys estable, a menys que sigui el peso venezolano o la lliura de Burundi, amb hiperinflacions del 2.000% en un dia, però això són casos... Clar, la moneda tradicional t'ofereix aquesta garantia, que més o menys no perdràs quartos, molts diners d'un dia per un altre per culpa de que un magnate a l'altra punta del món s'ha venut la seva reserva d'aquestes monedes. Don més seguretat. Però tu fixa't l'absurd que arriba a ser tot i la manera que la gent de vegades caiem en els paranys, que Tesla mateix ven el 10% quan la moneda està dalt de tot, per tant, capta una entrada de milions de dòlars importantíssim, no sé si estaven 300 i pico 400 milions de dòlars, i ara que per culpa d'ells torna a baixar això, part d'aquests beneficis, només una part molt ínfimament petita, tornen a comprar moneda. Tornarà a créixer i dius, bueno, escolti, és que vostè fa calés, com diu aquell, de sota les pedres, o què? No, es confirma que el més difícil és guanyar el primer milió. La resta són molt més fàcils.
Però jo torno a insistir en això, de que el Bitcoin té uns avantatges i uns inconvenients, però les monedes tradicionals estan controlades, tenen unes garanties, hi ha al darrere una gent que no li interessa que pugin i baixin contínuament en poc temps, i això va bé per l'economia, dona estabilitat a l'economia. Bitcoin, jo crec que monedes en general virtuals, és un producte més de compra-venda, que bueno, Amb un especulació, amb un risc. brutal, ho hem de dir-ho. Sí, sí. Un risc brutal. Clar. I que si es fa un moviment s'ha de fer molt ràpid, és quasi bé comprar i al cap de 4 hores vendre i tot plegat, no sé si surt a compte, perquè després dels impostos que has de pagar... Exacte. Pitos i flautes, inversemblant també el fet de que en alguns països àrabs hi hagi màquines expenedores d'or, però d'or en peces de quilats i de criptomoneda. Sí, bueno, però almenys l'or és algo tangible. Màquines expenedores, Sí. quan la majoria de gent de molts d'aquests països Sí. s'estan comentant. Jo, amb això de les criptomonedes, un altre consell que no he dit al començament, puc el dir que ara és fuig de les explicacions del cunyau. Ja. Saps el famós cunyau? Sí, no, deixa el cunyau que ve a casa i et dona la tabarra de lo llest que és ell i que s'està forrant i que tu ets un matat. Fuig d'explicacions de cunyau i si vols invertir en bitcoins, inverteix només els quartos que puguis perdre. I no ho expliquis al cunyau. No, el cunyau que faci el que vulgui. El cunyau que faci el que vulgui, escolta. Jo, amics meus, aquesta regla per mi és la més sagrada de totes. Bitcoin, doncs és una cosa més, però que seguirà pujant no ho sé, que pot fotre una patacada tremenda i ja l'ha tingut. Ja l'ha tingut, va passar de 20.000 a 4.000 en un mes. I no fa tant d'això. Molt bé, Santi. Jo crec que, si no és d'una manera, és d'una altra. Tornem a parlar d'aquest tipus de valors virtuals. I tant. Perquè són molt interessants. Queden 5 minuts, però val la pena aturar-se un moment i fer 5 minutets especials d'uns comicis que tu deies que eren molt interessants. Ja no parlo dels de Madrid, que ja avanço que la setmana vinent ens faràs una anàlisi. Sí. Ara ja sabem els resultats, sabem per on anirà la cosa, quins són els pactes de govern per manar a l'Assemblea de Madrid, però la setmana vinent encara hi haurà més informació i els que sou analitzadors professionals, digue-li així, doncs ens podreu donar més informació i parlar més una mica de com quedarà la cosa i la influència que tindran aquestes eleccions amb la pujada de la dreta i de l'ultradreta i la davallada de l'esquerra per l'altra banda, quina influència tindrà a nivell general. Això en parlarem la setmana vinent. Però hi ha uns comicis que per tu són molt interessants, que són els escocesos. Interessants no, clau. Clau. 4 minuts, què ens diries? Ja veurem. Perquè les enquestes ahir deien que el partit independentista guanya, i de carrer. Si obté majoria absoluta i hi ha majoria de vot social, perquè aquesta és la clau, 50% més 1, la Unió Europea no tindrà un problema, però bueno, pot crear un precedent tremendo cap a una altra zona del sud d'Europa. I Espanya, evidentment, dirà que les dues situacions no són comparables, que la Constitució, que bla, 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 bla. Ojo amb el que votaran avui els escocesos. Ojo. I que estan votant ja. I que estan votant ja. Perquè això, el que ha passat a Madrid és una miqueta més de lo mismo, que ho parlarem llarg, El que es vota avui a Escòcia, això pot canviar la història, perquè pot engegar una sèrie d'aconteixements que ja veurem. Doncs fem-ho així d'aquesta manera. La setmana vinent ens parlaràs dels resultats i de la influència dels resultats de les eleccions a Madrid. Sí. Però de retruc, si escau i si veiem que és prou interessant, que de ben segur que ho serà, també ens explicaràs com ha anat la cosa a Escòcia. Exacte. Molt bé, doncs serà un anàlisi d'aquells també molt potents, molt interessants. Jo crec que val molt la pena fer-ho i escoltar-te perquè traurem conclusions que de vegades els diaris no saben explicar o no volen explicar. No volen explicar-ho a vegades. Això és una altra cosa. Molt bé, doncs Santi Recasens, reflexionador de la República Samboiana, company i amic, moltes gràcies per ser-hi, per explicar-te tan bé i per explicar-te de manera tan i tan entenedora i fer-nos reflexionar, fer-nos cavilar, que d'això es tracta, oi? Doncs moltíssimes gràcies a tots vosaltres.
La setmana vinent més. I tan interessant com sempre. Ho intentarem. Que vagi molt bé el que queda de setmana, Santi. Igualment. Saps què passa? Que jo ja veia que no calia forçar més la criptomoneda Sí, i dic, hòstia, almenys que digui alguna cosa al Santi sobre això. clar.